lluny. Lluís, en Lluís és a París de viatge de treball. Passa per davant d'una joieria. Caram! Entra i demana que li ensenyin uns quants anells per oferir-li de compromís per la seva xicota. El joier li ensenya un amb una magnífica pedra brillant. Lluís pregunta el preu i el joier li diu: «Són 1.000 euros, estimat senyor». I en Lluís diu: «Recollons!», exclama. Diu: «Té alguna cosa més per oferir-me?». Diu: «Per escomptat que sí, senyor», respon el joier. «Aquí té un bon safir». Diu: «I el seu preu?», va preguntar el client. «El preu d'aquest safir», respon el joier, «és de 6 recollons».